En cas que necessitis recuperar l'equip d'un o una docent per al curs vinent, tingues en compte que s'ha de verificar que la versió Windows és, com a mínim, la 20H2. Per fer-ho, prem la icona que trobaràs a la part inferior esquerra de la pantalla i escriu Sistema al cercador. A continuació, fes clic sobre Sistema, Tauler de control, on podràs veure la versió Windows de què disposes. Si verifiques que la versió és, com a mínim, la 20H2, pots seguir el mateix procés que per als equips Windows de l'alumnat, però cal tenir en compte que el primer inici de sessió, un cop restaurat, s'haurà de fer, en aquest cas, amb un usuari docent, prioritàriament amb l'usuari a qui s'assignarà l'equip per al seu ús. En canvi, si detectes que la versió és anterior a la 20H2, com ara la 19.09, hauràs d'obrir una petició al portal pautic.gencat.onbmc.com per tal que sigui un tècnic o tècnica del servei qui realitzi la restauració.